què tal? Benvingudes una setmana més a l'Ull Atrevit. Aquesta setmana finalitzem el tema dels pronoms amb els últims 3 grups que ens faltaven. Com la setmana passada vam tenir una lectura molt curteta, aquesta vegada la segona part de l'activitat també va d'una lectura. Si ets atrevida, com les dones que estan fent aquest curs, i arribes al final d'aquest vídeo, veuràs que la lectura és una història que no està acabada. Trobaràs tota la història sencera a l'aula de l'Ull Atrevit. Ara sí, preparades? Comencem! Els interrogatius, els pronoms relatius i els adverbis pronominals. Dels pronoms interrogatius, quin, quan, qui, què, on. Què hi ha per dinar? Qui ha trucat a la porta? On estan els llibres? Quan t'ha dit que vindrà? Quant de quantitat? Quant de temps estaràs aquí? Quanta aigua vols? Quants llibres vols portar? Quant val? Relatius: què, qui, on. Si unim les dues frases, ens queda: l'home que ens va atendre era molt amable. Unim les dues frases, no sabem el motiu pel que van trucar. Ens hem llevat més aviat tard. Aquí teniu alguns exemples dels tipus d'adverbis que hi ha. Ella, 1987. Aquell matí, com molts altres, s'havia despertat abans que sortís el sol. El despertador encara no havia sonat. Només sentia la respiració profunda del seu marit dormint al seu costat. Emetia aquell sorollet que feia sovint amb els llavis com si, en passar l'aire, desenganxés un llavi de l'altre. S'imaginava que una bombolleta pareixia inflant-se en cada inspiració, per explotar després en expirar com si es tractés d'un dibuix animat. La imatge la va fer riure. Malgrat això, va decidir aixecar-se. En realitat, aquella musiqueta constant i repetitiva li era força irritant. Feia calor i encara no era de dia. Aquell mes de juliol estava sent especialment calorós i ella sempre havia sigut més de fred que de calor. En pocs minuts, però, ja endreçava la casa i preparava els esmorzars per quan ell i la nena es llevessin, trobessin les coses com cal per poder marxar al mercat sense pressa. A Sant Hilari, els diumenges eren dies d'una gran activitat. El mercat setmanal activava el poble sencer. Tothom anava a comprar i a fer el vermut. El poble cobrava vida. Cert era que amb la calor que faria aquell dia, ella preferia anar a comprar d'hora i l'estona del vermut passar-se-la protegida del sol dins de casa seva. Sovint se sentia sorpresa de la facilitat amb què la resta de veïnes parlaven entre elles i xafardejaven, explicant-se mil i una històries de cada família que vivia al poble. A vegades, fins i tot, sentia una mica d'enveja. No era dona de moltes paraules, establia relacions agradables amb les veïnes,
però en poques ocasions mantenia converses més enllà del que l'home del temps explicava o els preus exorbitants de les pomes de Girona. Aquell dia, però, va ser diferent.